No hi ha cap dubte de que Vall d'Oreig té ganes de passar-s'ho bé i ho aprofita també a fer amb una festa com la d'avui, com el Carnestoltes. Us felicito a tots i a totes per les vostres disfresses, que són impressionants. Segur que us han donat molta feina. Ja sabeu que hi haurà un reconeixement a tots els que heu participat, al marge de donar els premis, el primer, segon i tercer premi. I bon Carnaval de Vall d'Oreig! Thank you.